Bueno, a veure, avui comencem el cicle pròpiament del Robert Bresson. Fins ara hem fet una sèrie de sessions preparatòries. Avui ja comencem amb la seva filmografia sencera, i dic sencera perquè constitueix 13 llargmetratges i aquest migmetratge. Aquest migmetratge és molt especial, com tot el del Robert Bresson, per moltes circumstàncies, algunes d'elles que no tenen res que veure amb la pel·lícula mateixa, però que històricament la situació va ser aquesta. A les sessions prèvies, una vegada, us recordeu, si veu ser-hi, vam fer una sessió dedicada a París als anys 20. I a París als anys 20, pues, hi va haver-hi una efervescència cultural molt important entre les dues guerres, la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial, i el Bresson en aquell temps, evidentment, tenia 20 anys, l'any 1920, ell tenia, va néixer el 1901, i va viure la seva joventut aquella efervescència cultural, política també, però sobretot artística. Llavors, l'any 1934 va fer aquest primer film, que és un migmetratge que dura 30 minuts, més o menys, i per una sèrie de circumstàncies aquesta pel·lícula va desaparèixer. De tal manera que, a part d'una primera sessió que vam fer en un cine de París, que va tenir unes característiques molt especials perquè la gent va intentar cremar la pantalla, van tirar tinters de tinta a la pantalla perquè la gent no li va agradar, o va protestar, i va ser un fracàs. Va desaparèixer i 40 anys el Bresson va fer la seva obra. Del 1943, que va començar el primer llargmetratge, 10 anys més tard, i fins a l'any 1983, que va fer l'última pel·lícula, L'Argent. Van passar més anys, i quan ell, el Bresson, ja no treballava, però encara vivia, ja no feia pel·lícules, quan ja estava retirat, de sobte, una conservadora de la Filmoteca de París va descobrir unes llaunes amb unes negatius, i resulta que amb un altre títol, que no és el títol que veurem, Afers Públic, amb un altre títol, i resulta que aquella era la pel·lícula del Bresson. Això, dius, bueno, és una anècdota, però és una anècdota, però a mi em fa molta gràcia, perquè dintre de tot el que és el cine del Bresson, això té unes connotacions quasi màgiques o quasi estranyes. El Bresson, les poques vegades que li havien parlat d'aquesta pel·lícula o que li preguntaven sobre ella, no en volia saber res, deia que era una pel·lícula de jove, de gent jove, d'ell quan era jove, que era per aprendre cine. Era una pel·lícula humorística, no sabien exactament, i els crítics, esclar, no l'havien vista i tots especulaven sobre què seria aquella pel·lícula. Quan la van trobar, llavors es va ressuscitar una mica tot allò que havia quedat allà sepultat. Llavors li van fer una entrevista amb ell, jo no sé si l'han posat aquesta entrevista, oi, en el blog, no sé si l'heu vist, suposo no, en el blog aquest que tenim, allà està l'entrevista aquesta, amb un article, a més, també, parlant d'Afers Públic. I amb aquesta entrevista doncs, li pregunten de què anava aquesta pel·lícula, i ell més o menys ho explica. Bé, podíem parlar molt, explicar molt, jo crec que més val que passem la pel·lícula i la veiem. L'únic que sí dir és que, esclar, quan vosaltres la veieu, no sé si coneixeu massa el Bresson, alguns sí, altres no, sembla que no, sembla, entre cometes,
que no té res que veure amb el que veurem després, amb els 13 llargs metratges de després. O sigui, sembla que el Bresson, després de fer aquesta pel·lícula, ja sigui perquè va tenir aquesta acollida tan desastrosa i tal, com no volia saber res, no solament no volia saber res, sinó que sembla que no li interessava que se sapigués que era d'ell. Però el que sí és cert és que ell, diem, tots els recursos que fa servir en aquesta pel·lícula després no els fa servir en la seva filmografia. Ell diu, li van preguntar, bueno, però com és aquesta pel·lícula? Els crítics deien, bueno, és una pel·lícula burlesca, és una comèdia, i ell al final la va, és còmica, ell al final la va definir com una comèdia boja. Una comèdia boja. Fixeu-vos que és interessant això de boja, perquè d'alguna manera allò que vam estar veient a l'altra sessió en deien los locos años 20, o els anys 20, parisinos, que també eren els anys bojos. Vull dir que aquesta dimensió d'humor o de comèdia, però no... que per tant entrava dintre de tot el que és el cine còmic mut, encara que la pel·lícula sonora aquesta, perquè és a l'època sonora, però sí que d'alguna manera heredava una mica tota aquella concepció de cine còmic antic, mut, del Charlot, dels Germans Marx, bueno, Germans Marx és posterior i és amb sonora, però vull dir del Buster Keaton, del Max Linder, de tots aquests. Sí que d'alguna manera hi ha alguna cosa d'això, hi ha aquesta estructura de comèdia, però inclús amb l'adjectiu de loco, de comèdia boja. Més que burlesc, inclús, i més que surrealista, i més que un altre tipus de qualificatiu. Dit això, evidentment, aquesta el Bresson, després, ja dic, no sé, sí que ho sé una mica, però és igual ara dir-ho, després dona un gir. I aquesta tendència a la comèdia l'abandona. Hi ha la pel·lícula primera que fa, i fins a les 13, deixa de ser comèdia, no són comèdies. És un cine, un realisme que després també el qualificaran com el realisme de la vida interior, el realisme espiritual, etc. Bueno, sembla això que... Però no deixa de quedar alguna cosa, i amb les pel·lícules de després que veurem, pues hi han petites suggerències d'aquesta mena d'humor. Bé, a part d'això, sí que hi ha una cosa important. Han dit que aquesta pel·lícula seria com el negatiu de les altres pel·lícules que serien el positiu. Entén? Per entendre's una mica, sempre intentant entendre per què aquesta pel·lícula, que és tan diferent del Bresson, és del Bresson. Aquest és la cosa, no? Llavors, dit això, evidentment, després, quan ell comença a fer les seves 13 pel·lícules, passa a un cine que jo sempre he qualificat com de, entre cometes també, seriós. Seriós. Seriós en el sentit de que es pren les coses en sèrio, el Bresson. No seriós en el sentit de bueno, avorrit, seriós, no, sinó de que ell, la condició humana, l'interessa molt i se la pren en sèrio, amb totes les seves conseqüències. I en canvi, en aquesta pel·lícula, tot és broma, tot és esbojarrat, tot és burlesc, si voleu. Bueno, vale. I per què això és burlesc? Llavors, avui ho estava pensant i crec que he arribat a la conclusió, crec que sé o entendre-ho. És a dir, perquè si fixem, tot el que veurem després, les 13 pel·lícules del Bresson, que es fica amb una seriositat estètica i ètica sobre la vida de les persones,
sempre la temàtica del Bresson, el que li interessa en les pel·lícules seves, és no tant els col·lectius, sinó les persones en concret. Evidentment, hi ha moltes de les tretes de pel·lícules en què el títol inclús ja especifica que és la vida o és el retrat d'una persona determinada. Per exemple, Pickpocket serà un carterista, Moixeta és una nena petita de 13 anys que viu en un poble i que tothom la desprecia. La Fam d'Ús és una noia estudiant de Belles Arts que viu a París i bueno, i es casa amb un usurer. Tots són personatges. El cura rural és un capellà de poble que té càncer, pobre, i ningú l'estima. Evidentment que al costat d'aquestes persones hi ha un col·lectiu i la pel·lícula sempre es desenvolupa amb aquesta relació d'aquest personatge central amb aquest col·lectiu. Però tot això és molt concret i molt, molt senzill, de temes, de vides, de persones molt senzilles. Perquè, i aquí està la cosa, perquè el Bresson, si hi ha algú que li abomina, si hi ha algú que desprecia, si hi ha algú que el posa a mil, és l'ostentació, és lo grandiloquent, és lo fantasmagòric, diguéssim-ho així. Vull dir que en el Bresson, a vegades jo he parlat aquí en aquest cinefòrum de la comparança entre l'Orson Welles i el Bresson. I llavors, evidentment, l'Orson Welles és un gran director, molt considerat, però per mi és molt millor Bresson. Però l'Orson Welles, les seves pel·lícules, els seus personatges que ell porta a la pantalla són reis, no solament perquè són adaptacions de les obres de Shakespeare, sinó perquè pues, són personatges, el Ciudadano Kane és un magnat de la premsa, i ell els ensorra, els humilla, els castiga, però no deixen de ser ell d'una manera histriònica. En canvi, al Bresson li agrada lo senzill, les vides quasi anodines, absolutament d'això. Bé, ja en parlarem d'això, llavors resulta que aquesta pel·lícula d'avui és una paròdia, és una crítica despiadada de lo grandiloquent, precisament. Per tant, el Bresson deixa tot això, amb aquesta pel·lícula s'ho carrega tot i començarà a entrar en aquestes vides petites i en aquest món interior, amb lo invisible, amb lo espiritual. I deixarà la fantasmagoria, diguem, quan sobretot rebutjarà tot el que ell diu que és el cinema espectacular i per tant teatral. Tot el que seria extrovertit, tot el que seria grandiloquent, tot el que seria inclús a nivell de Joan de Vivre i tot això. Aquí, hi ha, en canvi, el que és, hi ha un moment, ja veureu unes noies que ballen com el del Moulin Rouge. I, bueno, fa gràcia. Ell ho tracta amb carinyo, però no deixa d'emmarcar-ho dintre de tota la història d'aquest mitjametratge i, bueno, fa riure pel tractament que fa. Bueno, podríem anar parlant més, però jo crec que ja n'hi ha prou. No és molt, és bastant difícil d'entendre la pel·lícula, perquè és molt fosca, és molt imperfecta, com que van treure d'una còpia que es va quedar allà. Tenim la sort de que està subtitulada en català, perquè gràcies a l'Oriol que ha fet una feina, perquè no hi havia subtítols en català. Sí, hi havia subtítols en anglès, eh? Explica que està retallada la pel·lícula. Està retallada, ah, bueno, sí. Bueno, aquesta pel·lícula, però no existeix l'original, perquè ja quan el Bresson la va fer i la va estrenar, la productora, que ja es va veure venir el fracàs o el que sigui, ell, amb cada una d'aquestes blocs, d'aquests blocs que veureu que hi ha com tres blocs, em sembla, hi havia un preàmbul o un número musical. Eh?
En cada inauguració hi ha un número musical. Hi havia un... I això ho van suprimir. No sabem per què, bueno, suposo per això, que pensaven que no era, o perquè encara era més esperpèntic i es van assustar, però ja veureu que ho hagués. De totes maneres, encara que no hi són aquests números, però sí que hi ha algunes coses de tipus musical. Vull dir, l'aspecte, això també és interessant dir-ho, l'aspecte que sí que està en aquesta pel·lícula i que després veurem en les pel·lícules del Bresson, això sí que hi és una mica el sentit musical de la manera de muntar les pel·lícules. O sigui, per al Bresson la música és molt important. És tan important que una frase que tinc per aquí, però ara no la llegiré perquè no l'he apuntat. Ell diu que precisament les pel·lícules, a nivell formal, tenen que ser a ritme de música. Però no la música, diguem, que ja està feta d'un compositor, sinó al principi les fa servir ell, però després a poc va anar abandonant la música, el Bach, el Schubert, en fent una sèrie perquè considerava que el cine té que treballar amb material original, no amb coses ja fetes, amb arts que es fiquen en el món del cine i que, diguem, influeixen sobre el resultat d'aquesta pel·lícula. Per tant, ell substituirà la música harmònica, feta, acabada, per cada vegada més sorolls. Però, cuidado, i aquí està la gràcia, aquests sorolls, ell diu que han d'esdevenir música, tal com estan muntats, tal com estan compostos, i això en les pel·lícules que veurem està absolutament, es veu perfectament. Vull dir que sí, què passa aquí? Ja està arribant aquí. Bueno, pues aquests sorolls, llavors, bueno, aquests números musicals estan suprimits, però hi ha tres estructures, aquestes tres seqüències, més o menys hi ha com dos països que es poden explicar que si un és França i l'altre és Alemanya, perquè és com una república i un reina, un rei. L'argument és molt, molt senzill i molt, molt també divertit. Llavors la noia d'un dels països agafa un avió i se'n va en el país de l'altre perquè hi ha un senyor que és el seu gran amor i, bueno, i llavors a partir d'aquí es troba en un poble que estan celebrant coses, inauguren coses, no? I llavors hi ha com tres grans blocs, tres grans seqüències del que inauguren. I és divertit. Ja ho voleu, no vull explicar l'argument. Llavors, hi ha una cosa que vull remarcar, perquè sí que d'alguna manera apunta al que després serà el Bresson, i és l'escriptura. Aquesta noia, ja ho veureu, aquesta noia escriu una carta al seu pare, que és rei, però diu, me'n vaig del meu país, estic cansat dels meus pretendents, me'n vaig a aquell altre país, que allà tinc el meu gran amor. I aquesta carta l'escriu a mà. Això pel Bresson és molt important, perquè després de les seves pel·lícules sempre l'escriptura, com que ell dirà que el cinematògraf que ell fa és una escriptura, no és una representació, el tema de lo que està escrit és molt important. Llavors aquesta carta sí que després el Correu Rural, diari d'un Correu Rural, el Pickpocket escriu un diari, el condenado a muerte escapado també fa unes notes per comunicar-se amb la gent. Bé, aquest tema, ho dic perquè ho veureu, és un moment, però penseu, mira, aquí hi ha el Bresson amagadet que després es desenvoluparà d'una manera clara. Bé, doncs, veiem la pel·lícula i si de cas després tenim ganes de parlar una mica i si no entrenem. Vinga, fins després. Coses, coses molt interessants, que després sortiran amb els diàlegs, hi ha un diàleg en què hi ha un joc de paraules, tot això és Bresson, el bàsic és que aquí està vestit d'aquesta mena de bogeria que després les pel·lícules ja no hi ha res d'això, tot el contrari, no? Però bueno, i llavors jo crec que aquest, això que us deia abans, es carrega tot el que és
aquesta festa amb carinyo, no? Si voleu, però esclar, tot el que és un poble gregari, tots van... Ai, després hi ha una cosa per mi molt interessant, que també és molt gressoniana, i és que després, això sí que sortirà però en un altre registre, no? Que és els objectes i les persones, o sigui, la influència que tenen els objectes sobre les persones i les persones sobre els objectes. Aquí hi ha diverses coses d'aquestes, amb aquestes tres tipus d'inauguracions, però clar, la més evident és aquesta de l'ampolla, perquè veieu que, diríem, l'ampolla, això és molt bressot, no? O sigui, es revela a fer el que volen que facin els altres, que és la inauguració del vaixell. Llavors, aquest objecte, d'alguna manera, pren vida, i s'enfrenta amb la gent que són vius, però que més, estan més morts que vius, perquè després hi ha l'altra cosa, que és el de l'estàtua. L'estàtua, que està amb la boca oberta, llavors això adormeix a les persones, veus, aquí l'objecte influeix sobre la vida de les persones, i només quan la noia li tanca la boca, llavors torna a despertar-se. Vull dir, veieu, aquest tipus d'interrelacions és molt curiós i és molt bressonià. Després, en Bresson, l'objecte que veurem que té més importància, per bé i per mal, és el l'argent, que és el diner, i el diner, l'oro, el Bresson diu que després serà la fam d'ús, l'usurer que agafa aquell Sant Cristo i el pesa, i a partir del valor del diner i de la relació amb la noia s'estableix una relació. Aquest fetichisme, diguem, de l'objecte és molt important en el Bresson. I aquí hi ha això de l'ampolla, que llavors l'altre del rei diu, cony, aquesta ampolla no... Diu, ara farem la guerra, no? I llavors l'ampolla que es tenia que trencar, en vez de trencar-se, forada el vaixell i el vaixell se'n va a pique. O sigui que allò que es tenia que convertir amb la inauguració del vaixell acaba sent la mort del vaixell. O sigui, sempre hi ha aquesta doble lectura, no? No ho sé, bueno, hi ha coses d'aquestes, no? Hi ha moltes coses d'aquestes. Quan dius que es va estrenar, quan dius que es va estrenar i que va acabar i la gent va estar mirant pintura i... Sí, bueno, això diu, clar, això també és una cosa molt curiosa, perquè clar, Bresson, ell va començar a fer cine i... Aquesta és la primera pel·lícula. Sí, sí, això és la primera. Fa l'estreno i la primera... L'estreno, la van cremar, van dir, esclar, no sé, li sembla tan... Esclar, això, per un cantó, és positiu en el sentit que el Bresson va plantejar algú que després abandonaria aquest estil, però que en el fons no deixa de ser també el que deia abans el negatiu del que després serà el positiu en les altres pel·lícules, o sigui, la cara i la creu d'una mateixa realitat, però aquest element subversiu del Bresson, que després el farà servir en totes les seves pel·lícules, però d'una manera molt més seriosa i molt més radical, però ara està posada d'una manera... Però l'element aquest subversiu, com el subversiu que eren els germans Marx, amb el seu humor i amb la seva acidesa contra una societat dormida, aburgesada, etcètera, doncs aquí ja hi és també, no? Perquè és això, és aquesta crítica, diguem, al gregarisme de tot un poble que... M'entens? I hi ha aquesta petita història d'amor, també molt simpàtica, molt això, però que tots els personatges aquests estan com amb un encanteri, una espècie de món. Però per això, en aquest sentit, hi ha el Bresson. El Bresson més enllà del Bresson, o sigui, en aquest sentit, perquè, ja dic, ell després podia haver continuat per aquesta línia, crec que diuen els llibres, que li van encarregar dos o tres guions que els va fer una mica amb aquesta línia i no es van arribar a fer aquestes pel·lícules. No sé si les tenia que fer ell o les tenia que fer una altra, però aquestes pel·lícules no es van fer. I a partir d'aquí, jo no sé si el Bresson, desenganyat per això o perquè no era la seva manera d'entendre l'art i el cine, va abandonar aquest camí i
va anar cosa. Però és clar, si hagués de continuar aquest camí per agafar un camí, diguem, més comercial, entre cometes, doncs s'entendria que dic, bueno, aquest home vol fer cine, vol viure de cine i tal i qual, però és que llavors va agafar un altre camí tan difícil, tan incomprensible com aquest. Perquè totes les seves altres pel·lícules sí que van tenir molt més èxit comercial que aquesta, evidentment, perquè les pel·lícules s'han estrenat, s'han vist... Però el que avui estava comentant amb l'Oriol, però en el fons el Garzón, que és molt crític amb la crítica, però no deixa de ser la crítica la que va posar el Garzón en el puesto on està, diguem, com un dels directors més importants de la història del cine. Llavors, en canvi, ell que volia que la gent senzilla veiés el seu cine, no va tenir l'èxit que ell volia tenir. Té un públic, però és un públic molt minoritari. I aquí a Barcelona, doncs, bueno, a Espanya, doncs, les pel·lícules es van estrenar, sempre s'han estrenat en sales d'art i d'ensaig, sempre han sigut de filmoteca, sempre han tingut una vida comercial, però no una vida comercial, diguem, d'una pel·lícula de Hollywood. Perquè clar, tot el que és l'estat system de Hollywood, amb els actors, les actrius, en fi, el gran espectacle, el gran show, ell això sí que ho elimina totalment, per tant, deixa aquest camí, que podria tenir una carrera comercial de la comèdia, de la gran comèdia, m'entens? Però per ficar-se en un altre camí que també, i aquest sí que no l'abandonarà, al contrari, aquest és el que portarà fins a tope, tant a tope que crea el que se'n diu la cinematografia envers, contra el cinema, que seria el cinema teatral. Penseu que aquí, per exemple, al final és una cortina, és com un teatre, no? I ell, bueno, ell que després el teatre l'abominarà, no solament el teatre, sinó la construcció dramàtica, la interpretació dels actors, tot el que seria teatral, ell ha de ser absolutament apartat del que és la cinematografia per muntar les pel·lícules amb un llenguatge que elimini la representació per deixar les coses amb un llenguatge d'abstracció i, per tant, d'escriptura. D'escriptura que s'ha de llegir. Si no la llegeixes, no te n'enteres de res. Aquest seria el tema, no? Potser també, en aquella època, l'accés a la cultura cinematogràfica, sí, al cinema, i el tenien una sèrie de classes socials que estaven d'alguna manera dels anys aquells, no? L'escalescència econòmica, d'alguna manera. Sí. Llavors, d'alguna manera, el que estàvem veient allà, el mateix públic, era una sàtira a la vida que portaven els mateixos que estaven visualitzant la pel·lícula, no? I per això, no està, o sigui, la gent que estava mirant aquestes pel·lícules no eren les classes socials més baixes. No, no? Ah, no, potser no. Potser llavors, per això, aquestes, sí, reaccions, no? Se sentien al·ludits, no, vols dir? I, per tant, ridiculitzats, no? Sí, és possible, sí. No, exacte, no, jo, els que el Bresson, diguem, és el que deia Matt, jo, a la presentació, totes les seves pel·lícules sempre seran sobre vides, o sigui, les pel·lícules, els arguments, poden ser pel·lícules molt bones, però molt complicats i intel·lectualment molt difícils d'entendre per gent més o menys, però no, les pel·lícules de Bresson no tenen una complicació especial, són molt senzilles, i en el que ell incideix és en les coses quotidianes, les coses més de cada dia. El que passa és que això, en un moment donat, li dona una altra dimensió i et fa veure l'aspecte espiritual que pot tenir aquesta materialitat, diguem, de la vida quotidiana, entenem? I aquí està el punt de les seves pel·lícules, no? Que la gent, doncs, comença a fer unes coses, vas veient les repeticions, vas veient la monotonia, vas veient el ritme, llavors, a partir d'un moment determinat, aquesta vida quotidiana passa a un altre estadi en el qual això té unes altres dimensions i fins a arribar, doncs, a un estadi absolutament espiritual, en el qual pràcticament ja no queda res, o sigui, ja és la pura abstracció perquè cadascú es faci el seu món interior i trobi el verdader, no et dona ell tot el d'això. Aquest seria el tema, no? Sí. Bueno, doncs això, i no ho sé,
Hi ha aquests tres blocs, la inauguració de l'estàtua, la cosa dels bombers, per exemple, els bombers, el mateix, no? Volen cremar la casa, per llavors la casa no es vol deixar cremar, llavors la força, llavors aquí cremen, és en el que inaugura tot, que és aquest senyor, que és el... I també hi ha aquell moment de vostès, què diu? Vostè és l'almirall, diu, no, sóc canciller. No, vostè és... No, sóc canciller, això és molt agressor. Aquestes repeticions, aquests mals entesos, en el qual un diu una cosa, l'altre diu una altra, i al final no acaben de declarar-se, no? Bueno, allò de la carta que us he dit, escrita, no? La carta, el pare, quan arriba, diu, oh, la meva filla, mira, anem cap allà, i ella va per l'avió, bueno, l'avió també cau, l'avió, l'objecte que ella es revela, d'alguna manera, quan els altres es queden així, molt bé, l'avió també s'arrom, no? Hombre, home, bé, ja està, però no, no sé, què fa. Home, si ara, si actualment la gent també... Si se sentís també... Si la gent també, el públic del cine... Sí. Després de no agradar-li una pel·lícula, el que sigui, tindrés pintura a la pantalla del senyor Curiós. Ah, bueno, sí, això, clar, això va ser, a més, és algú... extra cinematogràfic, no? Passió, també, no? Diu molt, no? Diu molt. I ell, el Bresson, doncs, en aquest sentit, clar, era un home que aquestes coses el deixaven molt parat, perquè... dic... Sobretot... això de les... De totes maneres, es fa molt bé, no? Perquè, en el fons, el Bresson, ell, amb totes les seves pel·lícules, que veurem després, el mateix, o sigui, el punt, diríem, el punt X de la qüestió és que ell provoca. O sigui, aquí d'aquesta manera així es boja i absolutament... Però en el fons ell el que fa sempre, ara no recordo cap moment, però ell, diríem, fa que l'espectador es trobi d'alguna manera incòmode. M'entens? Incòmode perquè no entén que aquests personatges fan unes coses que no són previstes, previsibles. Són absolutament... Ell diu l'art, l'art és la transformació. No hi ha art si no hi ha transformació. Jo el que faig és que una relació amb l'altra crea una nova realitat. Per això ell diu que el cine, el perill que té és que, com que té la capacitat de gravar el que hi ha aquí, si el que hi ha aquí ja és una obra d'art, és una obra de teatre, amb això la cinematografia no existeix. Però si en canvi no graves una cosa que és un art, sinó que tu graves la matèria amb la seva originalitat, això pot establir unes relacions que no estem acostumats a veure-les. Ell diu, si tu poses una cosa aquí, que sempre està aquí, aquest tamboret sempre està aquí, però si aquest tamboret que sempre està aquí i el veiem així i per tant no ens crida l'atenció, no ens emociona ni ens fa res, si el posem volant, per exemple, per dir, ostres, aquest xoc és el que crea l'art, perquè és una nova realitat, perquè és una nova relació. I aquí estarà tota la història, però no s'ha de fer d'una manera màgica això, perquè llavors s'ha de fer d'una manera realista, o sigui, desplaçar algú que està adocenado, diguem, adormit amb aquella realitat, i en canvi, al moment de, amb el muntatge, tu ho canvies, canvies les relacions, és com la literatura. La literatura és un joc de paraules. Llavors, clar, si allò que sempre estem acostumats a dir-ho d'aquesta manera, però aquella paraula la posem en una altra, que ningú se li ha ocorregut, aquí ve la poesia. La poesia entra quan els elements no, que ja existeixen, doncs els poses en un altre ordre. Clar, el poeta, el que se li ocorreix, posar les paraules en un altre ordre i llavors neix la poesia, neix l'emoció d'algú nou. Això és el que són amb imatges. Amb imatges i amb sons. I els sons esdevenen, quan fa això, esdevenen música. I aquesta és l'essència del Bresson. La música que s'estableix d'una combinació de sons que estan allà, com dormits, i que
posats d'una determinada manera, pum, ressusciten, diguem, neixen, no? El germinen, seria la paraula germinal. Aquest és el tema, no? Bueno, ja anirem parlant. és home, això. Ja dona un gir total, no? A partir d'aquesta pel·lícula deu donar un gir total, no? La manera de fer... Aquesta? Després d'aquesta pel·lícula, perquè tal... Oh, bueno, ja veureu, clar. Ara et comença amb les seves... No solament perquè diríem elimina els temes massa grandiloquents, massa genèrics per entrar, perquè clar, el Bresson és una espiral cap a dintre, sempre és una espiral cap a l'interior, de lo visible a lo invisible, de lo acústic al silenci, sempre és cap a una dimensió quasi de nirvana, diguem així, en paraules diríem, orientals, no? Llavors, això també és un procés de despullament, de neteja. Per tant, per Bresson, aquí ho diu, o sigui, això sembla molt boig, però en el fons hi ha un control de les coses. No com després, però evidentment, ell quan va fer aquest guió, aquesta estructura, hi ha una estructura que està molt ben compacta, entens? De començament, per exemple, comença això, la unitat, que sempre parlem de la unitat que tenim una obra d'art, en general, a part de les pel·lícules. Pues aquí comença amb la ràdio. La gent està parlant per ràdio i tal, i acaba amb la ràdio, no sé si us heu fixat. Vull dir, que aquest començament per recórrer un temps i un espai, un temps i un espai que es modula a base de contrastos i de xocs d'elements nous. Ara bé, amb les pel·lícules teatrals que viuen d'altres arts que no originen cap novetat estilística, se'n va amb el cine comercial, el que se'n diu cine de Hollywood o d'això, se'n va sempre al gran espectacle, se'n va, per tant, a grans arguments i a grans històries, més o menys, però sempre exteriors, sempre exteriors. En canvi, el Bresson és al revés, parteix de fora, però cap a dintre. I vol que també l'espectador, pues, el veient, el que està veient, en ve de, diríem, exterioritzar-se, s'interioritzi. Esclar, això és un procés que va del moviment a la quietud, fins i tot. El misticisme, per dir-ho d'una manera, el gran final, diríem, d'això, diríem, d'alguna manera, és aquella persona que es queda quieta i ja ho té tot, és el nirvana, també. Llavors, d'alguna manera, ell, per això també té unes frases, ja les llegirem, les comentarem, que diu, construeix les teves pel·lícules, diríem, del moviment a la quietud, del soroll al silenci, perquè de la cosa més complexa a la cosa cada vegada més simple, traient, escapçant, simplificant, però clar, una simplificació que ja conté tot el que està darrere, no? Aquest seria el tema, o sigui, aquest procés cap a l'interior, no sé si... En fi, això. I sobretot la senzillesa aquesta, no? O sigui, ell abomina la grandiloquència, és un home molt senzill, molt elegant també, una elegància en el ser humà, el pot criticar si veu que fan coses com aquí, no? Però el respecte, o sigui, respecte la llibertat, deixa que les persones puguin desenvolupar el seu interior, i per això és revolucionari per mi el Bresson, perquè no perquè faci un discurs polític més o menys d'esquerres, no sé, sinó perquè sempre posa l'espectador en un procés que s'interioritzi si vol realment descobrir, no que li donin la veritat, sinó descobrir-la ell a través del seu pensament i a través de la lectura d'aquest missatge, bueno, d'aquesta lectura, no? D'aquesta escritura que és la pel·lícula. També té una cosa molt, molt important, avui ho estava llegint, i és que ell diu, això és una paradoxa, és molt complicat
de captar, però ell diu, has d'actuar sempre pels sentiments, o per l'emoció, més que pels sentiments, per l'emoció. Si una cosa a tu t'emociona i, per tant, et crea una commoció interior, fes-la, encara que raonablement et sembli que no té sentit. En canvi, un altre director diria, no, escolta, no, lògic. O sigui, això també això ho feia el Hitchcock, també, no? O sigui, l'impuls aquest creatiu, si a mi m'ha emocionat, com ho veus tu? Entens? Llavors, bueno, hi ha aquella frase que ja la vaig dir un dia, el mi al cine, o el cine pel Bresson, és la càmera veu una cosa com la veu la càmera, objectiva, per això és la fotografia, com el quadro, i jo la veig a la meva manera. Llavors, la diferència que hi ha entre com ho veu la càmera i com ho veig jo, i fer que la càmera ho vegi com ho veig jo. Aquesta diferència és el com, que és l'estil, i és l'obra de... Perquè l'artista, el que dèiem sempre, si anem a un museu i veiem un bodegó, no anem a veure el bodegó, veiem aquest bodegó vispar. Pues aquest, però cap en cine, quan les coses són les que són, o sigui, la fotografia és de la realitat, és exactament el mateix, no és com el pintor que fa deforma la realitat, la deforma, no, però aquesta deformació de l'artista amb cine la té que fer no a base de posar coses, sinó de treure. O sigui, jo veig això, però això ho veig d'una altra manera, llavors ho despullo, li poso una abstracció, li poso unes elipsis d'espai i unes elipsis de temps, i llavors com queda això? Ah, queda com jo ho veig, llavors la càmera ho fotografia com ho veig jo, no com està allà. Per això el Bresson, diríem, a veure, evidentment que pot agafar una manifestació al carrer, però per ell una manifestació així a lo bruto, això que fem nosaltres, això és soroll, no és ordre. I diu, no, una pel·lícula ha d'haver ordre, no hi pot haver-hi el caos no porta en res, m'entens? Perquè, bueno, cal, això ho veu tothom així, però com ho veig jo? Doncs aquesta diferència que hi ha entre com ho veu la càmera i com ho veig jo, aquest és el marge de creació que té l'artista. No sé si m'ho explico. Entens? I aquí és on estarem fent. Sí, això és el muntatge. És el muntatge. És el muntatge. Ah, bueno, el muntatge, clar. Per això, si no és representació. Si tu poses la càmera i, bueno, aquí és el teatre, fas això i llavors tu ho graves. Bueno, però, clar, jo què faig jo aquí? Llavors el director què fa? Ha de crear. Per crear, en el cas del cine, com que la fotografia ja, i el so, ja et dona el material fet, clar, per exemple, a veure, amb una escultura, jo sempre això ho penso, no? Amb una pintura, el pintor pinta, i per tant hi ha una tela blanca i pinta, pim, i al final esdevé unes formes, colors, diferents, i aquestes formes són un reflex d'ell. I ell és aquestes formes, i aquestes formes són ell. I ja està. Vale? Però què passa amb una escultura? Amb una escultura hi ha un marbre, diguem-ho així, i allà està l'escultura. Allà hi ha el David. Però perquè hi sigui, què ha de fer? Treure. L'escultura treu, no posa. Pues amb el cine, el mateix. O sigui, la càmera ja fotografia la realitat. Però perquè aquesta realitat la fotografiï com la veu el director, pues el director té que depurar-la, aquesta realitat. Això no, perquè això és soroll. Perquè hi hagi ordre, perquè hi hagi obra d'art, perquè no és un plano, són 200 planos. Llavors, aquesta labor, diu, bueno, la càmera fotografia la realitat, però jo m'interessa portar-la a la meva unitat, al meu món interior, perquè la gent vegi com ho veig jo. Ara, després criticarem si això, com ho veus tu, està bé o no està bé. Això és una altra cosa. Però vull dir, en principi,
l'art no fa res més que això. L'artista diu, mira, jo veig això, o sigui, jo faig aquesta fotografia d'aquesta gent, d'aquesta nena, d'aquest capellà, d'aquest no sé què, d'aquesta boix, bueno, i aquesta és la vida. Llavors, a partir d'aquí, tu veuràs, tu trauràs les conseqüències, les conclusions que vulguis treure. Bé, doncs aquest seria el tema creatiu. A través del muntatge, aquesta realitat en bruto, diguéssim, ell la depura perquè crea un discurs de temps i d'espai que no sigui el que veiem tots d'alguna manera, que és el comodín. Diríem, d'un comodín em fa una cosa que no és un comodín, per dir-ho d'una manera, no? Llavors aquesta seria la vessant creativa. No sé si m'explico. Sí. Bueno, doncs...